Avui, 6 de novembre, hem tingut mesa d'empleats públics en la qual es tractava de desencallar el que ja s'està produint a moltes administracions públiques de tot l'Estat i de Catalunya. El retorn de la paga extra de 2012 i els dies de permís. Bàsicament era això. Per part del govern hi ha hagut una oferta inconcreta, absolutament inacceptable, i ens hem emplaçat per seguir parlant divendres de la setmana vinent, però entremig ja informem que hi haurà mobilitzacions intenses i que no ens cansarem fins que canviï aquesta posició inicial seva, absolutament inacceptable. És molt important que el govern retiri l'acord de govern de 2012 que suposava la retallada del 5%. Si el govern no deroga això, aquí no avançarem. El govern hem vist que li importava més no ferir la sensibilitat del senyor Montoro, incomplint amb una dècima o dues dècimes més, com estan fent altres comunitats autònomes com València o Múrcia o Extremadura, en complir aquesta exigència de dèficit tan severa. L'incomoda més en el govern molestar el senyor Montoro que procedir al pagament de més de 200.000 treballadors públics catalans que estem salvant els serveis públics a Catalunya des de fa 4 anys. Aquí està la clau. És un problema de voluntat política molt més que de tresoreria. Nosaltres seguirem lluitant i ens les pagaran la del 12, la del 13 i la del 14%.